Molt bona tarda, molt bon dia a tothom. Un goig de sala. El tema que toca a continuació, doncs, el tema de la formació, un tema que ens afecta a tots, i especialment podria remarcar que especialment els que formeu part de l'auditori, perquè si no m'equivoco sou la gran majoria estudiants que tots teniu del món, o sigui, tots esteu relacionats amb l'hoteleria, amb el turisme, amb el món de l'alimentació, les ciències alimentaris, la nutrició. Per tant, entre formadors, entre professors i entre alumnes, jo penso que és un tema del qual tots hi tenim una certa relació. Donar la benvinguda al tema i també als nostres ponents, als que els donaré la paraula ràpid. Parlar de la formació seré molt breu. Penso que és un tema molt recurrent, és un tema que ens afecta a tots i és un tema sense la qual cap empresari podria manifestar i sobretot tenir una bona projecció professional si a darrere no hi hagués un departament formatiu que ajudés aquell jove, una vegada entra a les escoles, a poder-se adaptar i a poder-se conèixer una miqueta els mons. La formació a Catalunya, tant a nivell hotelera, sobretot de turisme i d'indústria alimentària, es remunta a 50 anys enrere, on es va crear la primera escola d'hoteleria, però ara podríem dir pràcticament que ja tenim al voltant de les 25 escoles. Això vol dir que hi ha hagut institucions que han apostat molt fort precisament per això, per donar cabuda a tota aquella necessitat formativa d'aquell jove que ha vist en aquesta professió i en aquest món un futur brillant. Sense més prolegòmens, volia presentar d'entrada els ponents que formem aquesta tercera taula. A la meva dreta, Antoni Jérez. Antoni Jérez és un responsable de sala, sommelier i expert en tot el relatiu al món del servei de sala. És una persona que va iniciar els seus camins al Bulli a l'època dels 80-90 i actualment és el maître del Castell de Peralada. Ell, millor que ningú, us explicarà la seva història i la seva trajectòria. A la meva dreta tenim a la Mercè Tomàs, de tots coneguda, és una cuinera, empresària i de poc també es dedica a tasques docents, en concret a l'Escola d'Hoteleria i Turisme de Lleida, a la qual volem donar la benvinguda. Jo volia remarcar de la Mercè una persona tenaç, una persona que estima la cuina i una persona, sobretot, que estima el que fa. I a la vegada posar en valor aquella figura de senyora cuinera o de dona cuinera, del qual penso que ara mateix s'ha de posar en valor cada vegada més. A la meva esquerra tenim el Gonzalo. El Gonzalo és un empresari, és un xef, és un cuiner, és un divulgador i és una persona que a les Terres de Lleida dona molt que parlar. Una empresa que treballa molt i molt bé i que tothom en té una molt bona paraula de la seva feina. Ell, millor que ningú, us explicarà una mica la seva trajectòria formativa i professional. I per acabar tenim a la Marga Joanós, que és la responsable de recursos humans de la Federació d'Hostaleria de Lleida, i ella ens explicarà una miqueta tots aquells plans formatius que des d'aquesta institució, la Federació d'Hostaleria de Lleida, endeguen cap als seus associats i altres persones que se'n volen gaudir. Llavors, si us sembla bé, encetarem el torn amb unes preguntes que els farem a cada un dels membres de la taula i ells ja, d'una manera lliurement, començaran. Mireu, si us sembla, començaré per la Mercè, i a la Mercè li preguntarem la següent. Quin paper hi juguen les escoles d'hoteleria en la formació dels cuiners, futurs cuiners, ajudants de cuina i especialistes en aquest sector? Bon dia a tothom. Sento? Sí? Bon dia a tothom. Jo, partint de la base que cada vegada els clients són molt més exigents, necessitem gent preparada. Tenim la sort de tindre aquí una escola d'hostaleria que heu de treure profit de tot això. És important formar-se perquè les empreses tinguem molts bons professionals. Crec que cada vegada, contra més exigència hi ha, necessitem més professionals al sector. Hi ha molta mancança. Vosaltres que sou el futur us heu de prendre d'una manera que a l'hora de treballar siguem molt exigents també als llocs d'on anem a treballar. Esteu en plena formació, sou molt joves, sempre hi ha temps a guanyar diners. Llavors crec que és molt important que us fiqueu amb un objectiu d'anar a restaurants, d'anar a llocs que us aportin experiència tant com professional
com formació també, no? Vull dir, no ens hem de quedar de que la cosa és vull guanyar diners i al final us esteu formant, és l'ofici que voleu fer en un futur i costa molt arribar, clar que costa, però hem de quantificar també a on se vol anar a treballar, crec que és superimportant. A l'escola també tiro molts professionals que us ajuden cada dia, que estem allí donant el peu del canó per vosaltres, que ho heu d'agrair, que no tothom té aquesta oportunitat i que heu de lluitar per lo que en realitat se us ofereix. Vull dir, sempre tot es pot millorar, tot es pot tirar cap endavant, però crec que els recursos que us estan donant els professionals que estan al sector, inclús empresaris, com a les escoles, és molt positiu. Llavors, el que t'emplena és això, de veure l'evolució dels nois, de la lluita que fan diària, que s'ha de lluitar més, això està clar, que s'ha de formar més, però al final sou vosaltres els que marqueu la pauta i els que al final veniu als restaurants i volem aquests professionals. Una mica això. Molt bé, gràcies, Mercè. Gonzalo, com a cuiner, com a empresari, una miqueta, ens sabries resumir una miqueta el teu estil? Explica'ns una mica la teva trajectòria fins a arribar on ets avui, si ets tan amable. Jo crec que principalment, i enllaçant una mica amb el que comentava la Mercè, la base de la meva trajectòria o la flama de la meva trajectòria és una vocació. Jo de petit volia ser un cotxe blau amb 6 anys, però això no era una feina, i als 10 volia ser cuiner. Jo volia ser cuiner abans que es coneguessin els grans professionals de la cuina, abans que la cuina estigués de moda, i a mi el que em motivava era el menjar a casa i totes aquestes coses. A partir d'aquí, a casa també hi havia un ambient bastant de ciència i de medicina, que és una mica el que jo he vist a casa. Jo em van sorgir una sèrie de preguntes, vaig estudiar biologia i a tercer de biologia vaig compatibilitzar els meus estudis amb el que seria cuina i pastisseria. Llavors va ser un moment bastant dur de la meva vida en el que sobretot em dedicava a la cuina, tenia molt clar que jo volia ser cuiner i alhora també intentava acabar-me de treure aquelles assignatures que em quedaven de la carrera per poder acabar el títol. Des d'aquest punt de vista, jo sempre he tingut una sensibilitat molt forta per lo que és la natura, per lo que és la senzillesa, per lo que és lo natural, que també se'n parlava bastant abans, i el fet d'haver pogut obrir el meu propi negoci m'ha permès una mica tots aquests valors que jo he anat adquirint al llarg de la meva vida i tota aquesta formació poder-la mirar de plasmar en un projecte personal com és el restaurant Ferreruela, Cuina de la Terra. Gràcies, Gonzalo. Marga, en quins àmbits de la Federació d'Hostaleria creus que reforça la formació dels professionals associats? Molt bé. Doncs abans de contestar la pregunta d'entrada, m'agradaria fer una petita introducció per dir que en un món on la tecnologia cada cop té més protagonisme, creix i creixerà encara més la necessitat del factor humà enfront del factor màquina. Nosaltres, el nostre sector és el factor humà i crec que aquesta és un avantatge que hem de saber aprofitar. Un sector de persones i per a persones i a futur crec que encara més. No podem, però, limitar-nos a vendre llits, a vendre cafès, a vendre menús. Hem de poder oferir, com tots esteu sentint i escoltant, experiències als nostres clients, emocions, i per poder-ho fer cal que les persones que ho facin, que són les persones que formen part del sector, siguin capaços de transmetre aquesta felicitat. Han de ser persones motivades, persones amb talent, persones amb capacitat i, a més, que siguin persones que tinguin aquesta capacitat de transmetre aquesta il·lusió, perquè a cap de nosaltres ens agrada anar enlloc a fer un cafè i que ens en serveixin amb mala cara. Per tant, aquest ha de ser un punt a treballar a part de les capacitacions. Crec que estem en una societat on està creixent la cultura de l'oci, crec que està creixent i per quedar-se, cada vegada és més important aquesta cultura de l'oci i, per tant, pensem que és un sector amb molt de futur. Partint d'aquesta base i amb aquesta petita introducció,
Quina és la realitat que veiem des de la Federació d'Hostaleria de Lleida? Doncs actualment a la província de Lleida hi ha gairebé 10.000 treballadors del sector Horeca, distribuïts en 3.000 microempreses aproximadament. Vol dir que les empreses tenen de mitjana 3,3 empleats. Són empreses molt petites. La penetració de formació no arriba ni al 6%. La Federació d'Hostaleria porta treballant en temes de formació des de l'any 1988 i l'any 96 es va fer unes instal·lacions especialitzades al carrer Segrià. Des de l'inici es va tenir clar que s'havia de portar formació al territori. Pensem que Lleida, per com és la nostra província i quins són els pols d'atracció turística més importants, Lleida, que és la capital, està a 2 hores de la Vall d'Aran, està a 2 hores del Pallars Sobirà, està a 2 hores de l'Alt Urgell i, per tant, era necessari, i així ho vam creure des del principi, el fet de fer arribar formació també a territori. Portem, 31 anys oferint formació i sols un 6% de penetració de formació. Què està passant, no? Aquesta és una pregunta que deixo a l'aire perquè penso que és una pregunta d'aquestes que tothom ha de reflexionar. El per què, oferint-se formació, sol un 6% d'aquests 10.000 treballadors que hi ha a la província de Lleida estan aprofitant aquesta formació per a millorar els seus coneixements. Sempre s'ha treballat en formació continuada majoritàriament perquè la Federació d'Hostaleria representa el teixit empresarial de la província. S'ha treballat, per una banda, a nivell estratègic perquè els empresaris poguessin millorar els seus coneixements de gestió per poder tirar endavant els seus negocis amb més eines de gestió i, per altra banda, formació a nivell operatiu per les persones que treballen en aquestes empreses, ja sigui de serveis, de cuina, de noves tecnologies, d'higiene alimentària. Aquestes són les dues línies que es venen treballant des de l'inici, a banda de la formació per a persones aturades, que aquesta seria una altra via que vindria tot plegat a complementar la feina que fa l'escola. L'escola forma els inicis i nosaltres intentem que aquesta formació continuada al llarg de la vida sigui una realitat. Hi ha alguns conceptes que crec que estaria bé tenir en compte i analitzar-los tots plegats. Primer concepte, som un sector sense barreres d'entrada. A què em refereixo? Que per muntar una farmàcia cal ser farmacèutic, per exercir de metge cal tindre un títol de medicina i així amb moltes altres professions. Per muntar un negoci d'hostaleria no cal tindre cap títol. Això vol dir que no hi ha barreres d'entrada. Això implica un baix grau de professionalització. Molts sortiu de l'escola, però en aquest sector també hi ha moltíssima gent que no ha anat mai a cap escola i en canvi té negocis o treballa al sector de l'hostaleria. Això fa que el grau de professionalització global baixi. I, per tant, ens porta una necessitat real de formació tant pels empresaris i les empresàries com pels treballadors i les treballadores d'aquest sector. Som també un sector de mà d'obra intensiva, sobretot en moments puntuals, en moments de consum, com poden ser l'hora de dinar, l'hora de sopar els caps de setmana, moments de vacances, però també som un sector que té molts moments ball. I hem de ser capaços d'aprofitar aquests moments ball per a fer coses que repercuteixin en positiu al sector. Des de la Federació d'Hostaleria plantegem la necessitat d'una formació al llarg de la vida. La veritat és que no conec a cap altre professional d'altres sectors que durant la seva trajectòria no es vagin formant. Penseu en un metge. Imagineu-vos un metge que hagués fet la carrera fa 25 anys i no s'hagués continuat formant amb el munt de tecnologies noves que han sortit. Cap de nosaltres és capaç d'imaginar-ho. El nostre sector necessita també aquesta formació al llarg de la vida, que ha d'estar impulsada, acompanyada i participada, segons el nostre punt de vista, pels empresaris i per les empresàries, però que ha de comptar també amb la voluntat dels treballadors i les treballadores del sector. Això ha d'ajudar a mantenir-se ben qualificat, ben capacitat, mantenint actualitzats tots els coneixements en un entorn que no para de canviar. No para de canviar no sol pel nostre sector, no para de canviar per tots els sectors. Les coses canvien amb molta rapidesa. Més qualificació i més professionalització implica més capacitat
d'adaptació als nous entorns. I per això és tan important que hi participem, perquè si no el que està passant és que perdem competitivitat respecte a la resta de sectors. No ens podem, crec, permetre el luxe d'estar treballant com treballàvem al segle XX al segle XXI. I la realitat és que hi ha moltes empreses que encara ho estan fent així i els temps han canviat per tothom. Els marges a nivell d'empresa, d'hostaleria, s'han reduït moltíssim. Això vol dir que si els empresaris i les empresàries no són capaços de fer una bona gestió econòmica, financera del seu negoci, de planificar molt bé quina és la seva oferta gastronòmica en funció dels costos que tenen. No pot vendre al mateix preu un peix un senyor que paga 3.000 euros de lloguer de local que un senyor que no en paga. Hi ha molts inputs que s'han de tindre en compte i això és responsabilitat de l'empresari, gestionar-ho bé i treballar-ho bé per evitar que l'ofec de marge ens porti a tancar. En definitiva, per aconseguir tot això, s'està treballant ja de fa un parell d'anys en un tema que nosaltres li diem targeta professional, que vindria a recollir a nivell individual i de cada persona l'itinerari formatiu d'aquesta persona hagi tingut al llarg de la vida, ja sigui que vingui d'escola, que tingui els seus estudis d'escola, o sigui, passaríem per la formació reglada, per la formació adquirida al llarg de la vida, que seria la formació contínua, la formació en riscos laborals, la formació en higiene alimentària. Doncs tot això recollit en una targeta professional que cada un tindria individualment i que posaria en valor els seus coneixements adquirits al llarg de la vida. La veritat és que és un sector, pensem, que necessita fidelitzar el personal. Portem molt de temps sent un sector de pas. Un sector de pas és molt difícil que es professionalitzi i, per tant, hem de ser capaços d'engrescar la gent que entra a treballar al nostre sector perquè s'hi trobi a gust i s'hi vulgui quedar, que és un sector meravellós i fantàstic. És que treballar amb persones té moltes més coses a favor que en contra i té moltes més possibilitats de desenvolupar-te un com a persona treballant amb persones que treballant sol. I per tant penso que és feina de tots, dels empresaris per suposat i de les empresàries, però també dels companys de feina, treballadors i treballadores, fer aquest entorn necessari perquè quan arribi una persona nova es trobi a gust amb la resta de persones que hi ha treballant. I necessitem que siguin els mateixos empresaris i empresàries els que incentivin aquesta formació al seu personal i això no passarà mai si el mateix empresari o empresària no es forma a si mateix, perquè al final això és una cosa que cau en cascada. Empresaris formats, treballadors formats. Empresaris que no es formen, treballadors que no utilitzen la formació. És així, es pot observar a qualsevol empresa. Aleshores, això és el que ve detectant la Federació d'Hostaleria de Lleida. Pensem que la formació és prou important i tan important que l'hem posada al nostre codi deontològic que tenim penjat a la pàgina web i en aquesta línia està treballant l'empresa a la qual he vingut a representar aquí, que és la Federació d'Hostaleria de Lleida. Gràcies, Marga. Pregunta per a tu, Toni, que ets el darrer que ens queda. Com a referent dins del món del servei de restaurant històric aquí a Catalunya, podríem dir, amb carinyo, com ens podries transmetre aquí al nostre públic quines són una mica les característiques que al teu criteri hauria de reunir un bon professional de sala? I després, al fil, ja te faig una altra pregunta, que seria la següent, que és una miqueta com veus una mica el futur de la professió i quins són aquells aspectes motivadors que tu hi trobaries per a captar aquell futur professional que a vegades costa d'arrossegar cap a aquest sector. Sisplau. Primer de tot, bon dia a tothom i molt agraït perquè ens convideu a poder parlar una mica de la sala. La sala és una mica l'olvidat, el que es va quedant allà, i realment és molt important. Jo soc cambrer de tota la vida i he tingut la sort de poder passar per cases extraordinàries, com ha sigut el Bulli. Quan vaig entrar teníem 2 estrelles Michelin. El Mas Pau, que va ser un projecte que vam arriar nosaltres propi, vam aconseguir una estrella Michelin. El Castell Paralà Restaurant ara mateix també. I tot el meu procés de formació, perquè la formació no l'acabareu mai. Ara sortireu de l'escola amb una formació bona, sòlida, però tindreu que estar aprenent constantment. Com deies tu mateixa, aquest món de l'hostaleria és que no ho saps mai tot
Hi ha gent que pensa, potser ho sabré tot sobre vins. Escolta, jo sé moltíssim sobre formatges, moltíssim sobre vins, i al final resulta que és que cada dia estic aprenent coses noves. És molt important la formació dintre de l'hostaleria i dintre de la sala, perquè ens permetrà d'alguna manera contactar molt millor o tenir un millor contacte amb el mateix client. Som d'alguna manera, la gent de sala, portadors de tot el projecte que pugui haver darrere, el projecte dels plats, de la cuina, transmetre la feina que fan els cuiners a cada plat que estem servint a taula, que estem posant, transmetre dintre dels vins que podem oferir o dintre dels formatges o qualsevol producte que estiguem oferint al client. Tenim de ser d'alguna manera transmissors de tot el que hi ha darrere, poder explicar tota la feina que hi ha darrere, la feina del pagès mateix, que està fent uns pèsols totalment biodinàmics o ecològics. Això el client ho vol saber. Som d'alguna manera comptadors de comptes, o tenim que transmetre a la gent, estem obligats a fer-ho. Llavors, quins podrien ser els requisits? Primer de tot, teniu que ser feliços amb el que feu. O sigui, si no us agrada el que feu, plegueu. Aneu al banc, aneu a una oficina, aneu on vulgueu. I si veieu que no acabeu de ser feliços o no us acaba d'agradar, buscar les parts positives dintre de la feina que esteu fent. A veure si podeu d'alguna manera lligar per dir, ostres, és que m'agrada, me trobo bé. Si us sentiu feliços, transmetreu felicitat als mateixos clients i us sentireu bé. Això potser és un dels factors que és molt important. Tu comentaves allò del cafè, de poder entrar en una cafeteria. Jo això els dic sempre als meus cambrers, dic, escolta, quan entres en una cafeteria que vas a fer un cafè d'€1, si et trobes un somriure, un senyor allà amb un bon dia que te fa un cafè amb tot el carinyo del món, escolta, l'endemà hi tornes. És que t'has sentit bé, t'ha fet trobar bé i has anat a fer un cafè d'€1. Vull dir que a vegades un somriure, un bon dia, una paraula amable, intentar saber al client què li passa, què troba, com es troba. Tenim de fer-los feliços. Al final, si nosaltres ens trobem bé amb la nostra feina, transmetrem aquesta felicitat. Tinc tot un llistat de diferents coses que, com me comentaves, que sí que són coses que són valors, diguem, que s'han de tenir dintre de la sala. Transmetre felicitat, transmetre tranquil·litat, respecte, ser humils. No podem ser vanidosos i saber-ho tot. Com us deia, al final no sabem mai res. Vull dir, per molt que sapiguem, sempre estarem aprenent, fins a l'últim dia. Passió per la cuina, ser agraït, ser il·lustrat, psicologia. Necessitem psicologia en tot moment, perquè el client, escolta, tenim de saber el que vol, què els hi vendrem a aquests senyors. Què venen a fer? Venen a menjar cargols? Venen a menjar llagosta? Tenim d'alguna manera, abans d'arribar quasi bé a agafar la comanda o posar en marxa qualsevol cosa, saber una mica per quin és el camí que ells es volen moure. Al final, la feina de sala, sí que la cuina és molt important, però la feina de sala és importantíssima. És un tàndem importantíssim al servei al restaurant. Penseu que dintre de la cuina estan fent molta feina, hi ha molta elaboració. Tot això ho tenim de fer transmetre, s'ha d'entendre la gent perquè un plat val 25 euros o 40, perquè darrere hi ha tota una feina, hi ha un producte que té un preu perquè té una qualitat. Tot això és la feina nostra de sala, és importantíssim. I després el que em comentaves, clar, vosaltres que esteu més dintre del ram de l'ensenyament potser ho sabeu millor. Jo el que m'hi trobo, la gent que em ve d'escola, escolta, perfectes. Per què? Perquè porten unes bases. Això és importantíssim. Quan arriben al restaurant, si ja ens entren amb unes bases, de seguida els podem adaptar amb el nostre equip i això evoluciona a gran velocitat. Vol dir que en molt poc temps estan totalment integrats dintre de l'equip i estan desenvolupant la feina perfecta. Llavors, potser pràctiques a l'estranger, això és una de les coses que sí que m'hi trobo molt, que els que em venen molt fluixos d'idiomes, sí que han fet idiomes però els hi falta molta pràctica, amb idiomes, sobretot amb plats, amb cuina, amb coses, amb altres idiomes que puguin desenvolupar-ho bé dintre del restaurant. Això sí que em trobo que manca una mica, potser dintre de pràctiques igual que es fan, i pràctiques remunerades. Això sí que
Ara direu, ostres, tu que bé, no? Però jo crec que és important. Això a França sí que existeix, fan les pràctiques remunerades durant X temps i clar, això és un diner de butxaca que els hi pot anar molt bé i les perspectives les veuen diferents. Si més no, estan treballant per alguna cosa també, ja no per al seu aprenentatge o per a l'intercanvi. Vull dir que això sí que són temes que potser es podrien tractar molt bé. Llavors volia comentar una associació que hem creat a Girona, que això sí que si hi ha algun empresari d'hostaleria o algun professional d'hostaleria, val la pena sobretot crear. En cuina existeixen moltes associacions o similars, però en sala no existia. Llavors hem fet una associació de professionals de sala oberta a tots, ajudants de cambrer, a cambrers, a caps de sala, sommeliers. Per què? Una, per dignificar una mica el nostre ofici, una altra, perquè entre nosaltres mateixos ens podem ajudar. Ens podem ajudar creant cursos, explicant anècdotes de feina o problemes a la feina, perquè a vegades quan comparteixes les coses trobes punts de comprensió amb els altres i de millorar tu mateix. I ara mateix farà un mes que la vam presentar i, ostres, està funcionant molt bé, se'ns està apuntant molta gent i ja tenim la tira d'iniciatives d'empreses que ens han contactat per dir, escolta, us volem fer o us volem ensenyar com es fan els foie gras o com fem els confits d'ànec o com estem fent uns formatges, o escolta, tens de venir al celler amb el vostre grup de l'associació. Vull dir que és un tema important de fer, per exemple, dintre de sala, crear associacions o unions comuns entre tots, que no quedar aïllats. Això també fa que l'aprenentatge, com comentaves, continuï, que no sigui un aprenentatge parat. Jo quan vam començar el Castell Peralà de restaurant, els nois que tenia sala, alguns ja havien treballat amb mi, altres no, de seguida parlant, escolta, coneixeu tal celler? No, heu estat no, ningú havia estat en un celler. Vaig dir, escolta, això no pot ser. Agafem i comencem a fer visites a cellers. Estem fent unes 30 visites a l'any, entre cellers, trulls d'oli, formatgeries. Què hem aconseguit amb això? Que quan tenen d'explicar un vi o comentar un vi amb un client, escolta, és que ja saben parlar de la persona que està fent el vi. El Jaume cuida les vinyes, l'Enric és la persona que està a les botes i fa... Vull dir que realment val la pena no deixar l'aprenentatge mai en cap moment, sinó que sigui una cosa contínua i, us ho torno a repetir, tenim de ser feliços amb el que fem. I si no us acaba d'agradar, busqueu-li el punt bo perquè realment fem feliços els clients i els clients ens ho transmetren després i això al final et fa sentir-te bé, és així, no? Potser m'he deixat alguna cosa, però bueno, penso que més o menys aquestes preguntes te'ls he contestat. Molt bé, molt bé. Molt bé, gràcies, Toni. A vosaltres, home, Ara em veig molt clara i molt il·lustrativa totes aquestes 4 experiències i aquestes 4 històries que hem sentit. Ara la pregunta final, i m'agradaria fer-la una mica col·lectivament a nivell de tots i que cadascú respongui en funció del seu punt de vista, és una mica referent a la formació de l'abans, del present i sobretot del futur. Bé, jo vull apuntar que l'històric de l'hostaleria i de la formació ja el tenim perquè sense ell no hauríem arribat fins on som, això és una evidència. Però sí que realment penso que els que som gestors d'escoles formatives estem preocupats, lògicament, sobretot pel present i especialment pel futur. Llavors la meva pregunta és una mica, començarem per la Mercè, si us sembla, seguirem el mateix torn, quin és una miqueta el vostre punt de vista relatiu amb això, com veieu aquest present i sobretot aquest futur de la formació o com us sembla que hauria d'anar d'adaptar-nos també als nous temps, perquè a nivell socioeconòmic, socialment, les coses ja no són com abans, l'alumne ja no és el mateix que als anys 80. És cert que hi ha coses que han canviat, és cert que hi ha coses que han canviat i les hem de reconèixer com a tal, i per tant també som nosaltres els que ens hem de potser anar adaptant a aquests canvis, d'acord? Llavors amb aquesta pregunta, si us sembla, bé, sigueu tot el breus que vulgueu i després ja passaríem al torn de qüestions de la sala. Jo crec que, com dius tu, les coses han canviat moltíssim. L'actitud també que té el jovent d'avui en dia potser
no és el que teníem abans. Abans tampoc teníem potser tantes avantatges a les cases com se tenen ara. Abans, des de petit, ja te tenies que buscar la vida ràpid per poder treballar, no dic que siguem generalitzat, però no sé, les coses van que el jovent li falta moltíssima actitud. Això és important que ho hem de reconduir d'alguna manera, perquè crec que t'has de prendre igualment el treball i les obligacions que tenen cadascú com a estudiants que sou. Crec que sense actitud no s'arriba a cap lloc, ja podem ser els millors del món, però si arribem tard a treballar, us ho dic cada dia, venim bruts o tenim aquesta manera d'actuar, no s'arribarà a cap lloc. És el que deia ell, s'ha de fer feliços a la gent i si vosaltres no ho sou, això no es transmet. Tot això fa que al final tinguem una actitud negativa. Hem de fer el que volem, hem de fer un objectiu clar que tingueu cadascú i a partir d'aquí s'ha de lluitar. Res ve regalat de dalt del cel, s'ha de lluitar i la formació és una part molt important amb el tema que cada dia, és el que diu ell d'això, que cada dia s'aprèn. Mai s'acaba d'aprendre amb aquest ofici, mai. Mai, ni jo ho sé tot, ni el millor cuiner del món ho sap tot. I al final és constància i actitud per part de tots. Sí, sí. Nada més. Està clar, de totes maneres, a l'empresari i als professionals també som una mica culpables, entre cometes, o tenim les obligacions una mica de motivar. O sigui, l'empresari ha de ser motivador. Sí, no, està clar. L'empresari, el mateix treballador, el cap de sala o el cap de cuina, tenim de ser motivadors i sobretot a la gent jove com vosaltres que a vegades esteu amb el punt allò de dir ostres, que no estic segur, això... Tenim de motivar la gent constantment i cada dia. Quan arribem a la feina, escolta, va, nois, vinga, que tenim de fer això, l'altre... Vull dir, tenim de ser motivadors, no podem tampoc... Jo m'hi trobo amb gent jove que ens venen i, escolta, si vas a matxacar-los des del primer dia, la gent es desmotiva, no? Tenim de ser al revés motivadors constantment perquè la gent, escolta, agafi les coses en carinyo i faci la feina en carinyo, no? I això hi ha hagut molt empresari realment que han anat més a la pela, com se sol dir, a la paleta i a fotre canya i llavors s'ha deixat una mica de costat, no? Llavors, inclús sí que a la cuina hi ha molta gent que amb interès de formar-se de cuiners, potser perquè ha arribat a un punt que és un mite, no? I s'han posicionat molt bé, però així i tot falta motivació. Jo crec que la motivació és un dels punts importants. Jo no puc fer més que subscriure el que acaba de comentar el Toni. De fet, volia parlar de lo mateix. Miraré d'encarar-ho d'una forma una mica diferent. Com segurament ja la majoria sabeu, la cuina, l'hostaleria, la sala, són feines que són dures, són intenses, ens toca treballar amb horaris una mica oposats a la resta de la gent i sense fer el nostre ofici amb alegria, sense disfrutar del que fem i sense aquesta motivació és impossible que nosaltres tirem endavant com a professionals. Llavors, des d'aquest punt de vista, jo crec que sovint a mi em sap molt greu veure com gent del sector que s'està formant, gent que està a l'escola, gent que està a la federació, gent que es dedica a l'hostaleria, canvia de sector, se passen al sector més comercial o a un altre tipus de sectors. És molt important que, perquè això no passi, primer de tot, la gent que treballa en hostaleria estigui valorada, tant a nivell econòmic com a nivell de condicions. No pot ser que tinguem les mateixes condicions que hi havia hostaleria a l'època que vau viure vosaltres, segurament, no? Però jo crec que també és molt important que tant des de l'escola, des del teixit empresarial, des del teixit de jo com a cap de cuina o com a gerent d'un restaurant, puguem fer que hi hagi aquesta màgia, que hi hagi aquesta motivació, que hi hagi aquest aprenentatge, que hi hagi totes aquestes sèrie de coses que fan que tu flueixis, que tu vulguis tirar endavant, perquè si no és molt fàcil veure la part negativa d'aquest ofici, no? I des d'aquest punt de vista també, i parlant de la formació, jo crec que hi ha una cosa que és la formació acadèmica, que és del que hem parlat fins ara, però hi ha una altra sèrie de coses que és la formació no acadèmica. Hi ha un munt de coneixement a fora del que serien els propis llibres o els propis estudis, que el coneixement està allí. Si teniu aquesta motivació i aquestes ganes d'aprendre i de tirar endavant amb l'ofici, podeu aprendre de diverses maneres i serà segurament
molt enriquidor també per vosaltres. I després també hi ha una cosa que nosaltres crec que fiquem bastant en pràctica a casa nostra, que és la formació al dia a dia. Si tu tens més o menys eines i coneixements per saber el que vols i tens una mica de maduresa i saps allà on vols anar, tu ets capaç de vegades de trobar respostes a com vols una cosa. Ets capaç de dissenyar, per exemple, un experiment, de saber quina temperatura vols que cogui aquest producte o durant quant temps vols fer una cocció a baixa temperatura per tal d'obtenir un resultat. Són coses boniques que, a més, va molt bé ficar-les en comú en aquells moments una mica potser més ball, que dia ella, de menys feina, al moment de dinar del personal, que jo crec que és com un dinar de família, de ficar en comú totes aquestes coses, de provar vins, a veure què et sembla, escoltar el que diu un, escoltar el que diu l'altre. Vull dir, la formació al final és una actitud davant la vida i davant l'ofici de disfrutar i de gaudir, i que no només té per què estar als llibres, sinó que també és la base de la formació. Jo crec que és fer-te preguntes i buscar respostes, i per fer tot això has de tenir una motivació i unes ganes de tirar endavant. Així que des d'aquest punt de vista jo considero igualment que no parem de formar-nos, però és una decisió personal i surt de la base de motivació. Jo dono gràcies a molta gent que a mi m'ha format, que m'ha motivat i que m'ha donat una mica totes aquestes ganes, aquesta força per jo continuar aprenent i poder-ho transmetre una miqueta al meu equip i als meus companys. Bé, doncs per mi el futur de la formació passa per dos puntals. Un és el fomentar valors que segurament s'han de continuar fomentant des de la base escoles, però que s'han d'anar fomentant als llocs de treball, amb els companys, al llarg de la vida. Doncs temes com l'educació, temes com aquell punt d'humilitat necessari per estar davant d'una persona, tant hi fa si despatxes un menú com si vens un jersei, me dona igual, i aquest punt és necessari, com si estàs a la cuina, ets un gran xef i has de transmetre valors a les persones a les que encara no són grans xefs però poden arribar a ser, no? I per altra banda, doncs, fomentar coneixements al llarg de la vida. Aquest fomentar coneixements podria quedar reflectit amb aquesta tarja professional que us he dit abans, que seria com el teu DNI de bagatge professional al llarg de la vida. Els valors no es poden reflectir en un document, no es poden escriure, o se tenen o no es tenen, però sí que penso que és responsabilitat de tots transmetre'ls en tot moment. Per tant, per mi, dos puntals que són aquests, valors i coneixements, i que una bona conjunció d'aquestes dues coses ens permetrà afrontar aquest futur que ve tan tecnològic on la tecnologia conviurà perfectament amb les persones. Aquesta és la meva opinió. Gràcies, Marga. Bé, doncs ara, si us sembla bé, i els ponents també, doncs donem llista oberta a aquell que vulgui formular alguna pregunta a qualsevol dels membres de la taula. Esta nana sempre és la primera. Totes les ponències. Bueno, jo volia dir una miqueta, més que res, tots els meus companys d'hostaleria que estan aquí també darrere meu. A l'escola, almenys quan jo vaig entrar, per formar-me vaig sortir amb una gran estimació per l'hostaleria, tant per cuina com per sala, però a vegades una miqueta el que és la formació de fora és el que te fa tirar-te una miqueta enrere. Ja no és la formació de dintre de l'escola, sinó també pràctiques o qualsevol altra cosa, perquè a vegades es passen una miqueta amb les hores o fas més coses de les que no hauries de fer. El que em refereixo és a preguntar-vos a vosaltres quina és la vostra opinió, perquè a nosaltres, de cara a aquest curs i al futur, el que ens està tirant enrere de l'hostaleria i a deixar de ser tan professionals com se demana és això, que les característiques que ens demanen o les característiques que ens trobem a una altra feina o a qualsevol lloc de pràctiques no són les adequades per el que nosaltres estaríem disposats a fer. Tot i així, jo de cos i ànima donaria tot i sempre estic amb un somriure i us puc assegurar que jo treballo superbé i al contrari. L'alegria per mi és el més important en un restaurant, perquè al cap i a la fi és això, que has de vendre el teu plat. El que jo us vull preguntar és això, què us sembla a vosaltres les coses que ens trobem nosaltres a fora, que ens fan tirar enrere? Jo et parlaré des de la vessant empresa i penso que una de les coses que he comentat abans és que aquest sector nostre és un sector que no té barrera d'entrada. Com que no té barreres d'entrada, vol dir que hi ha de tot. Vol dir que qualsevol persona que ve d'un altre tipus d'activitat professional
agafa tots els diners de l'atur i munta un restaurant. Vol dir que la professionalitat d'aquesta persona que està al front d'aquest negoci moltes vegades deixa que desitjar. Per altra banda, també ens trobem que hi ha una generació que s'ha format a base de currar, i ho fico entre cometes perquè vosaltres sou molt joves i no ho sabeu, però abans a les cuines volaven ganivets, i no fa pas tants anys d'això, volaven ganivets. Són gent que s'ha curtit a base d'aprendre d'una manera molt diferent a la que vosaltres esteu aprenent ara. Aleshores, la meva opinió, dues coses molt importants. Una, quan tu vas a un lloc has d'intentar sempre traure'n el màxim profit de les coses bones que et poden aprendre. Lògicament, segurament hi haurà coses que a tu no t'agradaran o que tu faries d'una altra manera, però en lloc de qüestionar-ho tot, intenta aprofitar aquest know-how que aquesta persona que té un negoci que potser fa 20 anys que està obert i tira endavant, alguna cosa deu fer bé perquè continuï obert. Per tant, dona-li la volta, no qüestionis i aprofita el que sap. I quan acabis les teves pràctiques, marxa. Les coses no són sempre blanques o negres. Aquest no és un sector on faig 80 hores de pràctiques i si estic al mig del passe s'ha d'acabar el passe. Si soc metge estic al mig d'una operació i he d'acabar l'operació. És el mateix. Aleshores, intenteu donar-li la volta, no qüestioneu lo dolent i aprofiteu el bo, que crec que és el que en traureu més profit i més rèdit. Algú més vol contestar? Jo volia fer un petit incís. Sí, endavant. Penso que una persona que està de pràctiques no està treballant. De fet, treballar vol dir cobrar per la feina que fas, i una persona que està de pràctiques jo crec que el que ve és a obtenir experiències i agafar coneixements, a iniciar-se en el món d'un ofici o el que sigui. Des d'aquest punt de vista, jo crec que sí que toca fer feina, toca ajudar, toca integrar-se a l'equip de treball, perquè això és bàsic, si no t'integres no estàs fora, però després també toca que te puguin transmetre coneixements, que et puguin atendre, que et puguin cuidar i que se't doni un tracte especial. Jo crec que és el que ha de ser i penso que com a mínim a casa nostra ho fem. Jo abans ja reivindicava una mica les pràctiques a l'estranger, vull dir que encara et faig anar més lluny, no? Per què? Perquè al final totes són experiències i realment val la pena fer unes pràctiques que puguis compartir amb els professionals les seves inquietuds i aprendre. Al final tu tens d'agafar bé i buscar, com deia, la part positiva de tot plegat. Segur que trauràs molt profit. I si a més les fas a l'estranger, encara més. Escolta, viatjaràs i tot, eh? Una altra pregunta? Bones? Bones, perdona, una pregunta. Moment. Tenim dos micros. Sí, en tenim un aquí. Havíem de donar prioritat. Havia aixecat la mà aquest noi? Sí, un segonet, farem per ordre. Començarem per aquí? Bones? Sí. Res, fer una reflexió i apoyar una miqueta la meva companya Janina, dir-los que com a petits estudiants apoyem la formació i estudiem per a formar-nos com a professionals el dia de demà, però donar-los una petita reflexió. Gràcies a l'escola d'hostaleria vaig poder anar d'Erasmus i anar a França i tinc una experiència magnífica i a la meva casa no tenim una sort de diners i per anar d'Erasmus necessites uns diners perquè vas a treballar de gratis, te vas a un país nou que no coneixes res, no parles l'idioma i necessites un apoyo econòmic. A part per poder tindre aquesta experiència que tens dintre uns quartos i penses d'esto, si tu com a professional estàs treballant dia a dia o com a empresari tens els teus mal de caps com a empresari i tirar la teva empresa endavant i funcionar, tens de formar-te. I per a poder formar-te, tota aquesta formació, tens d'haver un poder econòmic darrere, perquè tindre temps i diners és el que no existeix pels petits estudiants o pels treballadors per poder formar-se. I és lo difícil que m'agradaria transmetir a vosaltres, que sou influents dintre d'aquest món, dir-los que és molt complicat poder ser un gran professional, formar-te dia a dia i a part tindre la teva vida personal com podria ser una família o viure la teva vida. Gràcies, Cristian. Penso que més que una pregunta és una reflexió en veu alta que... El que volia dir és que des de l'Hostaleria de Lleida i des de fa molts anys s'ofereix cada any com a mínim 10 accions formatives que són gratuïtes.
per tota la gent que treballa al sector. Evidentment, l'esforç del temps que tu hi has de dedicar no es pot treure d'un altre lloc més que del teu temps personal o de la teva negociació amb l'escola, però que l'acció formativa és gratuïta, que això existeix. Jo penso que és una mica un peix que es mossega la cua. Si tu no et formes, no pots accedir a millors llocs de treball, no pots guanyar diners, si no pots guanyar diners no et pots formar, llavors clar, hi ha un punt que tu a nivell personal has de fer un esforç, no? Cadascú té les cartes que té, però et puc assegurar que si tens voluntat, hosti, hi ha gent que ha sortit d'una família humil i que s'ha format i que ha pogut a nivell professional desenvolupar les seves no sé, necessitats, les seves inquietuds, però crec que és un peix que es mossega la cua. Si no invertim en formació, ja sigui com a empresari, com a sector o com a alumnes, estarem sempre en el mateix. Clar, si jo no tinc formació, no soc capaç de donar-li el tom al meu negoci, no tinc personal, això passa molt a les empreses, jo crec, d'aquí del sector de Lleida, de la província. Si jo he d'estar a la cuina i a la sala i no tinc temps per res, no tinc temps per formar-me, però és que si no tens temps per formar-te, tampoc tens temps per donar-li una mica la volta en aquesta situació. Llavors, sempre acabes sent una mica una víctima d'aquell cercle viciós que no s'acaba mai. Jo abans he comentat de les pràctiques remunerades i jo crec que són molt importants. Jo ho he parlat moltes vegades perquè el pocket money, aquests diners que pots tenir pels teus gastos, al final estàs fent un treball, no? I a l'empresari li va superbé si venen preparats. Clar, si no venen gens preparats, no. Però a les escoles, quan comencen les pràctiques, normalment aquesta petita preparació ja la tenen, poder-la remunerar d'alguna manera és important. Això sí que per poder tenir algú per disposar-hi. També esteu treballant. Gràcies, Toni. Ens diuen que ens queda molt poc temps, pràcticament gens. Hi havia una pregunta aquí dalt al fons, potser? Sí? Sí, jo volia preguntar, perquè jo penso que ara la gent jove, per entrar en un restaurant, per entrar en un bar, per entrar en qualsevol local del territori d'hostaleria, sí que és veritat que tens que formar-te, però jo el problema que veig és que, continuant el que ha dit abans el noi d'aquí davant, que jo comprenc que té que formar-se, però no te donen oportunitat suficient, penso jo, per poder formar-te bé. Perquè tu quan has tingut que deixar els estudis per H per B i vols tornar a estudiar, jo penso que t'ho fiquen massa difícil. Si no fossi per cursets com fan, penso que tindrien que incentivar més els cursos, ja siguin amb més curs o més llargs cursos en els que puguis estudiar, però a la vegada que te donen facilitat també per poder treballar. Perquè clar, tu te trobes que si no tens estudis no t'agafen, però si no t'agafen i no pots trobar quartos o esto, tampoc pots estudiar. O sigui, te trobes que tu procures incentiven més el que és la formació abans que el caràcter que tu tingues o les experiències que tu tingues. Clar, si no te donen experiència laboral, com pots tenir la capacitat per poder estudiar? Perquè hi ha gent que no poden permetre'ns pagar un curs o anar a la universitat o tenir uns estudis més allargats. Llavors volia preguntar si teníeu previst alguna campanya de cursos, com és el curs que estic fent jo ara, si teníeu previst alguna campanya de més cursos que puguen ser subvencionats. Insisteixo, tots els cursos que es fan des de la Federació d'Hostaleria de Lleida, que és l'àmbit patronal del sector de l'hostaleria de la província, són gratuïts. Es treballen dues línies de cursos, una que està pensada per persones en situació d'atur, són cursos amb certificat de professionalitat, que es poden fer de manera modular, es van fent mòduls de diferents hores per a completar un itinerari professional amb una titulació determinada, o són cursos de formació continuada per a persones que estan treballant i que volen fer 20 hores de sumilleria o volen fer 15 hores de cuina al buit. Són petites accions formatives curtes, molt centrades en la temàtica que es parla, però totalment gratuïtes. I això és una cosa que funciona des de fa 31 anys. Aquí segurament el hàndicap és que moltes de les persones que treballen al sector
no són sabedores d'aquesta formació. Per això abans he dit que era molt important que l'empresariat, empresaris i empresàries d'aquest sector nostre, fossin els que fomentessin i els que animessin a les persones que treballen a les seves empreses a utilitzar aquesta formació per ampliar coneixements, que al final se'n gaudirà tothom. Gràcies. Sí, moltes gràcies. Amb la darrera pregunta donem per acabat aquest petit col·loqui. Només donar les gràcies als ponents i desitjar-vos que tingueu una feliç tornada i acabar amb la millor de les gràcies. Gràcies.